Felip González és el candidat del PSC a Manresa. Té 51 anys i és periodista. Té experiència als mitjans de comunicació i també dins el món del periodisme institucional. Ha estat excap de gabinet de l'alcaldia als ajuntaments de Manresa i Badalona. Amb ell coneixerem el programa electoral del PSC. Moltes gràcies, senyora. Bàsicament, que de la mateixa manera que quan era periodista de carrer, de mitjans, em sentia útil a la societat, penso que des de la política també es pot ser molt útil a la societat, molt útil a la ciutat en la que has nascut i en la que has viscut i en la que vius. I aquest sentir-me útil és el que em va motivar a presentar-me primer com a primer secretari del PSC i tres anys després com a candidat a l'alcaldia. El govern de Valentí Junyent és un govern que ha viscut molt al dia, molt amb les llums curtes del cotxe. Ell ha viscut molt en els problemes de cada dia, resoldre'ls cada dia, una mica com el que va a l'oficina. Jo és la crítica principal que li faria a Valentí Junyent i al seu govern. És veritat que han arreglat les finances públiques, d'altra banda no tenien un altre remei, perquè la llei actualment és molt estricta amb el tema de les finances i si no poses al dia les finances tampoc no pots fer una gestió adequada a l'Ajuntament. I l'únic que li recordaria al alcalde actual i candidat de Convergència és que la primera feina, la més dura, la més rotunda de solucionar els problemes que generava la greu crisi econòmica del 2008, els va haver de fer a l'equip de progrés que liderava Josep Camproví. Les principals retallades, les més dures perquè són les primeres, les va haver de fer el govern anterior. Gràcies a això tampoc no ha sigut tan complicat la tasca que ha fet Valentí Junyent de quadrar els números i de la qual està ell molt orgullós i en la qual també vull posar en valor que el PSC des d'una oposició responsable, una oposició que nosaltres considerem responsable, ha contribuït donant suport puntual a un govern en minoria en aquell aspecte de la vida municipal que és més important, que és l'aprovació dels pressupostos anuals, la que permet pagar els funcionaris, pagar els contractes, pagar les factures, subvencionar les entitats. Sí, perquè altres ciutats això ho han fet. Nosaltres ho hem aprovat només. La PAC va presentar una moció al ple, la vam aprovar per unanimitat, i diguem que els tràmits a l'actual govern els ha alentit bastant. Jo entenc que no és fàcil plantar-li cara als grans bancs, però estic convençut que el compte d'explotació del Banco Bilbao Vizcaya no patirà per 15.000 euros de multa per unes multes per tenir pisos buits a la ciutat. D'altra banda, aquestes multes jo crec que fins i tot és possible que no hi arribessin, perquè el que cal és tramitar l'expedient i jo crec que molt abans de tramitar l'expedient els mateixos bancs acabarien posant a disposició de la societat els pisos que tenen actualment buits i que, si els deixen a l'Ajuntament perquè l'Ajuntament els gestioni i els cedeixi a lloguer social, fins i tot ells en sortiran també beneficiats perquè els pisos estaran ocupats i, per tant, més ben cuidats. És una experiència de risc perquè tu dones el teu mòbil i és veritat, el porto jo a la butxaca. Per cert, no he parat el mòbil, haurem de parar l'entrevista si sona. És una experiència molt interessant, molt gratificant perquè he arribat amb el missatge dels socialistes de Manresa a gent que probablement no hi haguéssim arribat per unes altres fórmules. I són gent que, més que queixes, el que han plantejat són suggeriments, hi ha un bon grapat de coses que estan en el programa electoral del PSC que estan gràcies a aportacions de la ciutadania fetes per WhatsApp o fins i tot també per trucades telefòniques. N'estic molt content i si tinc l'oportunitat de poder-ho seguir controlant jo directament, aquest mòbil, aquest número continuarà actiu els propers anys. Pues que a més té capacitat de govern, que té gent i persones preparades, persones apassionades per la seva ciutat, però a més persones preparades i amb una característica comuna a banda de la passió, que és la capacitat de diàleg. S'han acabat les majories absolutes, de fet a Manresa en tota la història de la democràcia n'hi ha hagut una
i la capacitat de diàleg, la capacitat d'entesa, el saber posar seny i sentit comú a l'actuació del govern i de l'oposició és bàsica. I tota la gent que formem la llista del PSC som gent amb capacitat de diàleg. I a més som gent que hem escoltat el missatge que ens va fer la ciutadania fa 4 anys. Fa 4 anys nosaltres, ocupats i preocupats com estàvem per la crisi econòmica, no vam estar atents a escoltar els que més patien aquella crisi econòmica i ens van dir: heu de renovar idees i heu de renovar persones. Ho hem fet. El candidat, com deies abans tu, és la primera vegada que va, fins i tot en una llista. I tota la gent que està a la llista, a banda de ser 50% home, 50% dona, és gent que té aquesta combinació d'experiència però també de noves idees. Bé, estem en una crisi econòmica que és, com hem dit abans, va començar el 2008 però que encara continua i que els efectes de la crisi són molt greus. Tenim gairebé 7.000 persones que estan a l'atur, tenim una quarta part de la població que està en la pobresa o en el llindar de la pobresa. Per tant, primer les persones, primer l'emergència social i després, abans et parlava de les llums curtes, recordes? Sí. Ara toca posar les llums llargues, perquè el tema de llocs de treball, l'activitat econòmica, només serà possible si li posem les llums llargues i planifiquem una mica el futur. No hi haurà activitat econòmica nova si no recuperem, per exemple, el pla estratègic que es va fer el 2005 fins al 2015 i que ara caldria renovar. Renovar per poder generar l'activitat econòmica que faci possible al mateix temps generar llocs de treball. I els llocs de treball no són altra cosa que oportunitats per a la gent jove, oportunitats per a la gent que està a l'atur i que s'ha quedat a l'atur amb 45-50 anys i que ara no troba feina. Això és veritat, no enganyarem a ningú, això no ho podrem fer d'un dia per l'altre. Però si posem les llums llargues i planifiquem bé el futur, és quan ens en sortirem. La nostra campanya és anar a veure la gent allà on està la gent. I és a casa seva, als barris, als mercats. Nosaltres no fem mítings, no fem actes. Ens agrada el contacte directe, ens agrada poder-nos explicar i ens agrada que no només que ens coneguin, sinó que ens diguin quina part de les coses que passen són les que els preocupen, perquè així podem donar-los la nostra opinió més directa sobre allò que més els preocupa. Com pots entendre, en el que portem de campanya, doncs l'atur, les pensions, coses que a vegades no són d'iniciativa municipal o de competència municipal, però en les que els socialistes tenim coses a portar. Sempre diem el mateix. Digui'ns vostè si amb els governs de la dreta actual, a Catalunya, a Espanya i a Manresa, s'està millor, la ciutat, Catalunya i Espanya, està millor que quan governava el progrés i el socialisme. I normalment la resposta és que no està millor. I per tant, és per aquesta raó que nosaltres sempre, i de tu a tu, perquè som com tu, com el lema que nosaltres fem servir en la campanya, que demanem el suport per a la candidatura socialista a les eleccions municipals. Sentit comú i molt diàleg. Diàleg, negociació, pacte és una de les nostres premisses bàsiques. I sobretot, sentit comú. Ho deia abans, s'han acabat les majories absolutes, per tant, qualsevol govern de la ciutat no només ha de ser dialogant entre els partits polítics que formem part del ple, sinó també aconseguir, no ja només la participació, la implicació de les entitats i de la ciutadania de peu. I aquesta és, jo crec, una de les capacitats que podem oferir a l'electorat i a la ciutadania en general, a tots els manresans i manresanes.